polígon La Plana de Gandesa s'ha quedat petit. Per això la Comissió d'Urbanisme de les Terres de l'Ebre ha aprovat el planejament urbanístic que permet que s'ampliï en 11 hectàrees més. Avui al Connecta 10 Comarques us explicarem què suposarà això pel futur econòmic de Gandesa i de la comarca. El polígon industrial de La Plana, a Gandesa, ha quedat petit. L'ampliació de Freshly Cosmetics, el creixement de la planta de gràfiques Salaet, que necessita 20.000 metres quadrats més, i les propostes d'ampliació d'altres empreses ubicades al polígon han fet que el terreny industrial disponible al municipi sigui insuficient. Vegin quina és ara la superfície actual del polígon. Doncs bé, l'Ajuntament de la capital de la Terra Alta va sol·licitar una modificació del planejament urbanístic per poder habilitar prop d'11 noves hectàrees de terrenys industrials annexos al polígon de La Plana. La Comissió Territorial d'Urbanisme de les Terres de l'Ebre, Ruth Turk, ha donat recentment llum verda a aquesta proposta. Doncs sí, així és, Biel. Just fa uns dies la Comissió Territorial d'Urbanisme donava llum verda en aquesta proposta que feia temps que demanava l'Ajuntament. Per parlar d'aquest tema tenim amb nosaltres l'alcalde de la població, el Carles Luz. Bona tarda, Carles. Bona tarda. Dèiem això, no?, que l'Ajuntament ja feia temps, no?, que havia traslladat aquesta petició d'ampliar el polígon. Bueno, la veritat és que tot això és arrel de que se van exaurir tots els metres quadrats de sòl industrial, per tant no hi havia ni un metre quadrat a nivell de terreny aquí a Gandesa, per tant vam iniciar aquesta petició, en aquest cas a Incasòl, per a tirar endavant l'ampliació del polígon industrial, però no només per ubicar-hi empreses que poden vindre fora, sinó també per una realitat existent, que les empreses locals volen créixer i no tenen la possibilitat de créixer. Per tant, aquests dos condicionants han provocat que treballéssim aquesta ampliació del polígon. Justament, no concretament ara, totes les empreses que estan aquí al polígon, dona el cas que són de Gandesa. Sí, la veritat és que totes les empreses, el gruix important són d'aquí de Gandesa, tot i que una està ubicada aquí a Gandesa i no acaba de ser, però tenim un teixit empresarial molt potent, no? Podem parlar d'una comarca agrícola, però quan ens centrem localment i fiquem el foco al municipi de Gandesa, estem parlant d'un municipi merament industrial, no? I la prova està en aquí al polígon industrial. Diem això, que hi ha empreses grans que han demanat l'ampliació, però també teniu peticions, no?, de que hi haguin disponibles, potser, parcel·les més petites. Sí, una de les coses que fico sempre damunt de la taula, sobretot, és la realitat, no? Ens trobem moltes vegades que els percentatges de parcel·lació, quan els fiquem al damunt de la taula l'Incasòl, ens trobem parcel·les grans, mitjanes i petites. Això està molt bé, segurament, a la zona franca o a Tarragona, al polígono francolí, etc. Però quan te situes a la realitat de zones rurals, com ara la comarca de la Terra Alta, en aquest cas a Gandesa, òbviament necessitem parcel·les grans, perquè hi ha un gruix important, però no molt gran, d'empreses que s'hi volen ubicar, però sí que hi ha un gruix molt important de parcel·les petites, no?, d'aquelles empreses i aquells comerços, més aviat comerços, sinó petites empreses que estan al municipi que es poden traslladar. Això ha sigut la tònica d'aquests darrers anys i també hi ha una petició existent, doncs, de ferrers i mecànics que es traslladarien al polígon industrial si tinguessin parcel·les 1.000-1.500 metres quadrats. Gràcies, alcalde. Doncs bé, justament tenim aquí amb nosaltres el director d'operacions de Salaet, que és l'empresa que ocupa més espai aquí al polígon i que ara volen ampliar 20.000 metres quadrats més. No és així? Sí, així és. Ara mateix estem quasi al límit de la capacitat que tenim de construcció. Estem construint 8.000 metres, però és per fer un trasllat d'una indústria que tenim al centre del poble i portar-la aquí, i pràcticament estem al límit. Per tant, necessitem a un futur ampliar, està clar. Explica'ns una mica, no?, en què consisteix l'activitat de Salaet. Nosaltres estem dedicats a fabricació d'embalatges en paper i cartró per a la indústria alimentària. Clar, avui en dia, amb el tema del plàstic i l'alumini, que està una mica... ho volen canviar i mal vist, doncs nosaltres ens anem molt bé. I en temps d'exportació hem crescut moltíssim els últims anys, fins a arribar a un 40% de la nostra facturació. Per tant, això ens implica que necessitem ampliar capacitat productiva i poder donar servei als clients que estan venint nous. I quins països exporteu? Pues pràcticament a tot el món. Estem a tota Europa, a Amèrica, Amèrica del Sud, Amèrica del Nord, Àsia també, i Àfrica és l'únic que ens queda una mica més fluix, però bueno, Àfrica del Nord, per proximitat, també estem exportant molt.
Moltes gràcies, Quico. Doncs bé, com veiem, aquest polígon, la plana de Gandesa, sembla que té molt futur per endavant. Doncs sí, aquestes 11 hectàrees programades per créixer en aquest polígon de la plana de Gandesa, que veurem els pròxims anys doncs, com va expandint el seu àmbit d'actuació. Gràcies, Ruth.